Bona nit, bon divendres, el 1 de febrer, i benvinguts a la setmana. 30 dels 39 municipis del Vallès Oriental ja es troben a partir d'avui en emergència per sequera. Són els que depenen del sistema Ter Llobregat. La mesura més destacada, el límit de consum d'aigua a 200 litres per persona i dia. Ara repassem què implica tot plegat. Aquesta setmana també es reprèn la circulació de trens a la línia R3 i els hem explicat que els autobusos de Transgran han incorporat millores en el servei. També hem parlat de Granollers com a seu a finals d'any de la Bienal Europea Manifesta, una proposta que portarà a la ciutat propostes culturals amb l'objectiu de reivindicar la cultura més col·laborativa i descentralitzada. També en cultura, la Big Band de Granollers celebra 30 anys. I d'enhorabona estem també a Vallès Oriental Televisió. El programa Terra de Pa, realitzat per aquesta casa i Canal Blau, és finalista als Premis Zapping com a millor programa de televisió local. La més destacada és el límit de consum d'aigua per persona i dia, que serà de 200 litres. També es redueix un 80% al reg agrícola, a la meitat l'ús d'aigua a la ramaderia i un 25% l'ús industrial i recreatiu. Queda prohibit el reg als jardins privats i omplir piscines privades, tret dels gimnasos i les que són d'aigua salada. L'arbrat públic només es pot regar amb aigua regenerada. Això implica també la necessitat que tots els usuaris, domèstics, industrials, doncs intentin complir el pla de sequera i reduir el consum al màxim, perquè la situació, si no millora la climatologia i no es preveu a curt termini, doncs avançarà en els estats d'emergència. Darrere la implementació d'aquestes noves restriccions hi ha la situació de les reserves als embassaments, que es troben de mitjana al 16%, un mínim històric. Aquest matí el president de la Generalitat, Pere Aragonès, s'ha referit a aquest episodi de sequera com el pitjor des que hi ha registres. Si no plou, l'emergència contempla la fase 2 i la fase 3, amb restriccions més severes. Venen, doncs, unes setmanes en què aquest esforç, del qual ens en sentim orgullosos perquè ens indica el que hem estat capaços de fer, però sobretot perquè ens dona no només les conviccions, sinó el fonament de que serem capaços de fer l'esforç nou que se'ns demana, aquest esforç ens permetrà superar la situació. En total, més de 6 milions de persones de l'àrea de Barcelona i Girona quedaran a partir de demà en fase d'emergència. A Bigues i Riells del Fai es consumeixen 323 litres per habitant i dia, una xifra que supera en 123 litres el límit marcat per la situació d'emergència per sequera. Per només un litre, també Canovelles supera la xifra dels 200 litres, tot i que la majoria de municipis de la comarca que formen part del sistema Ter Llobregat es troben poc per sota del consum permès en el primer estadi de l'emergència. La situació podria canviar si no plou i s'acaba entrant en una fase encara més restrictiva. A lo millor hi ha municipis que no podran complir aquest límit perquè tenen fuites o perquè tenen consums doncs, incontrolats i estaran sotmesos a sancions perquè el pla de sequera ho preveu. I aquells que ho puguin complir doncs, hauran de baixar la pressió de la xarxa o reduir l'aportació de la xarxa unes hores al dia, etc. D'aquesta possibilitat ja n'ha parlat l'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, en el ple municipal d'aquest dimecres. Perquè ara estem en fase 1, però si no plou, aquest estiu podríem entrar en una fase de gravetat que potser faria que haguéssim de tallar el subministre d'aigua domèstica algunes hores al dia, no? I per tant, doncs, hem de mirar que això no passi i a part d'esperar que plogui i encomanar-nos a no sé qui perquè plogui, doncs a part d'això doncs hem de fer totes aquelles mesures dels que siguem capaços per tal de garantir l'aigua aquest estiu en el cas de que no plogués. Mesures com, per exemple, aplicar sancions. L'Ajuntament de la Garriga i el de Granollers ja compten amb mecanismes que permeten sancionar amb fins a 3.000 euros a qui faci un mal ús de l'aigua. El consistori granollerí busca també com reduir el consum d'aigua industrial. Pel seu gran volum d'indústries, tant la capital vallesana com les Franqueses del Vallès, que consumeixen 215 litres per habitant i dia, tenen dret a una dotació addicional que els permet arribar als 222 litres en situació d'emergència. Una fase, però, que obligarà les indústries a reduir el 25% del seu consum d'aigua. Evidentment, hi ha algunes empreses que tenen consums importants d'aigua, que per la seva productivitat doncs, la necessiten, i d'una banda o ja han fet processos per estalviar aigua però poder mantenir les seves produccions o per l'altra doncs, hauran de fer-ho ara i esperem i no desposarem tots els mitjans perquè això no suposi repercussió en la productivitat i per tant doncs, evidentment tampoc en llocs de treball.
A l'espera de possibles multes sobre els ajuntaments que incompleixen, l'ACA pressiona ara perquè els governs municipals apugin el preu de la tarifa de l'aigua. És dissabte i la L6 a Corró d'Avall s'atura a recollir passatgers. La cosa no tindria més importància si no fos perquè això no passava des d'abans de la pandèmia. Amb el 2024, la línia 6 de Transgran, que connecta Granollers i Corró d'Avall, circula els dissabtes, els festius i el mes d'agost. Jo, des que l'han posat, sempre venc a aquest mercat els dissabtes. I és una millora impressionant, perquè sortien que sigui el dissabte, cada hora ja està bé. I que sigui una miqueta més tard, a l'agost, però ja està bé. A més, la línia 6, igual que la 1, la 3, la 21 i la 22, amplien l'horari d'inici i de final de servei. És a dir, estaran més hores en circulació, recuperant els horaris d'abans de la pandèmia. Així mateix, la línia 1 i la 20 amplien les freqüències del cap de setmana i l'agost i passarà un bus cada 30 minuts. Totes aquestes millores que s'han incorporat en el nou conveni signat entre la Generalitat, l'Autoritat Metropolitana del Transport i els municipis de Granollers, les Franqueses, Canovelles i la Roca serveixen per recuperar el servei tal com era abans de la pandèmia. ¿Es el servicio que querríamos desarrollar los municipios que conformamos Transgran? Rotundamente no. Querríamos, entre otras cosas, mejorar las frecuencias existentes, dotar un servicio de servicio a algunas zonas de nuestros municipios que todavía no disponen, como en nuestro caso podría ser todo el sector del barrio de Alladuné, mejorar las paradas existentes e instalando nuevas marquesinas y mejorando la información al usuario, o por no hablar ya de incorporar nuevos buses y más eficientes. I és que l'impacte de la Covid va provocar una pèrdua de viatgers del 17% i com a conseqüència una pèrdua d'ingressos que, sumats a les bonificacions en els títols de transport i la reducció de tarifes, havien provocat un increment considerable del dèficit del servei. La tendència, però, s'ha revertit aquest últim any en què s'ha guanyat 1,5 milió de passatgers, el que suposa un increment del 3,85%. Les millores aprovades en xifres representen un 14% més d'hores de servei i pràcticament un 14% més de quilòmetres recorreguts. Finalment, cal destacar que desapareix la T10 Estudiant davant la poca demanda que tenia i perquè s'entén que el títol integrat de la T Jove ofereix el mateix i més avantatges. La Fàbrica de les Arts de Rocaumbert serà un dels escenaris que acollirà la Manifesta. Aquesta Bienal Europea arribarà a Granollers en la seva 15a edició entre el 8 de setembre i el 24 de novembre. La ciutat serà una de les 11 poblacions catalanes on se celebrarà aquesta iniciativa, que inclourà intervencions, exposicions i projectes que crearà un comissariat format per representants de Granollers. Tot plegat amb l'objectiu de crear cultura de forma descentralitzada i col·laborativa. Manifesta neix com aquest diàleg entre la cultura i la societat civil o la cultura com a motor de transformació social, i per tant serà un certamen, evidentment, uns mesos, unes setmanes en presència cultural, però també com aquesta cultura, com es construeix a partir de la societat civil i també com es relaciona amb la ciutat i amb tota la seva població. En aquest sentit, la Bienal inclourà un programa de mediació i educació per crear projectes comuns entre entitats socials i culturals, artistes i ciutadania. S'involucrarà en centres educatius de la comarca, com l'Escola Camins de les Franqueses, l'Institut Vilaromana de la Garriga o l'Escola Pere Anton de Granollers. A la capital del Vallès Oriental, la Manifesta també sumarà forces amb el Festival Panoràmic de Fotografia, Cinema i molt més. Pensem que és un esdeveniment que passarà a la tardor i, per tant, coincidirà amb Panoràmic i, per tant, Manifesta i Panoràmic hauran d'anar de la mà i, per tant, ens haurem d'entendre, haurem de proposar una programació conjunta. La Manifesta arribarà a Granollers després d'haver passat per ciutats europees com Marsella, a França, i Pristina, a Kosovo, en les seves dues darreres edicions. Queda poc més d'una setmana pel concert d'homenatge a Núria Feliu que prepara la Big Band de Granollers. Aquest matí arreglaven encara alguns detalls en un assaig al Conservatori Granollerí, petits canvis per oferir al públic del Festival de Jazz de Granollers la música de la cantant barcelonina que va portar a casa nostra el jazz nord-americà. El llegat és molt important i va fer una cosa increïble, que és que traduir unes cançons al català que funcionaven,
funcionaven i arribaven, no era una cosa impostada. Ja no hi és, però forma part de tothom, de la cultura popular i forma part del país, no, diguéssim. Feliu, que va morir ara gairebé fa 2 anys, va ser una de les grans veus de la música catalana i per retre-li homenatge, la Big Band ha volgut comptar amb 3 veus femenines. Les 3 cantants són la Laura Simó, la Paula Barranco i la Mireia Feliu, que és neboda justament de la Núria Feliu i és cantant. I justament doncs, ha donat aquest vincle també personal, doncs, parlant amb ella doncs, hem pogut saber coses i detalls molts de primera mà sobre la figura de la seva tieta. No? Paula Barranco és de Cardedeu i amb aquest concert s'estrena com a cantant en la formació de jazz que arriba aquest 2024 als 30 anys. Amb molta il·lusió per a compartir escenari amb la Big Band de Granollers, descarta copiar el registre de Feliu. Quin sentit té que intentem cantar igual que ella, no? Sí, ella ja existia, ella ja va fer la seva feina, nosaltres com agafem el relleu, però també el nostre toc personal, penso. Malgrat les Big Band estan formades majoritàriament per homes, durant els darrers anys s'hi han incorporat moltes dones en el paper de cantants, músics i també en els arranjaments, com és el cas de Barranco. Em fa moltíssima il·lusió, molta il·lusió, perquè jo no sóc de Granollers, però he estudiat aquí, he estudiat al Conservatori i he vist moltes vegades la Big Band tocar, perquè el Martí, que és pianista, també ha fet de director diverses vegades, ha sigut professor meu i moltes vegades m'ha convidat a anar a veure els concerts. També poso com el meu granet de sorra amb la part dels arranjaments, que no és habitual que una cantant faci arranjaments de Big Band. Està potser lleig que ho digui jo, però és així, no? I no és el primer arranjament que faig, evidentment, ja n'he fet diversos, però poder comptar amb dones, músics que toquin, és guai. L'estrena d'homenatge a Núria Feliu es podrà veure a l'Auditori de Granollers el divendres 9 de febrer i seguiran amb una petita gira a Manresa, Argentona i Barcelona. Hola, bon dia! Hola, Ioli, no? Sí, jo mateixa. Molt bé, que tens el Jordi. És un fragment de Terra de Pa. El programa realitzat per BOTV i Canal Blau amb el suport de la xarxa és finalista als Premis Zapping dins la categoria de millor programa de televisió local. De la mà de Jordi Morera, reconegut com el millor forner del món l'any 2017, el programa recorre Catalunya per donar a conèixer històries al voltant del pa. Et fas flaquer pels vols del 2010, més o menys, però vens sense experiència, a més en un moment que et vas quedar sense feina. Com va ser tot plegat? Bueno, pues la crisi del 2008 em va afectar a ple perquè jo estava a la construcció i llavors pues, me va sortir l'oportunitat d'agafar el fora amb la meva dona. I ja està, i va ser una sortida professional. Darrere la iniciativa hi ha la voluntat de contribuir a la difusió del pa artesà, un producte fonamental de la dieta mediterrània i de la nostra tradició cultural. Terra de Pa és finalista conjuntament amb En Trànsit de Badalona Comunicació, un documental que aprofundeix en la realitat que es viu als assentaments de la ciutat. I sobre rodes de Canal Terrassa, una proposta en format entrevista per conèixer encara més personatges populars i carismàtics. Els Premis Zapping arriben enguany a la 29a edició. A diferència d'altres guardons, els Zapping premien la qualitat i no l'audiència. I són les persones consumidores i usuàries les que escullen els finalistes de cada categoria. Un jurat especialitzat, encapçalat per l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya, serà qui decidirà el programa guanyador, que es donarà a conèixer dimecres 6 de març durant l'acte d'entrega dels Premis Zapping a l'Auditori AXA de Barcelona. A les Franqueses del Vallès, la masia de Can Rajol de Llerona ha dit adéu als seus 300 anys d'història. Aquesta setmana, DIF ha enderrocat aquesta casa que data del segle XVII. És una del centenar de finques del municipi expropiades per les obres de desdoblament de l'R3. Més temes, les Franqueses ha tancat aquesta setmana els actes de commemoració dels 85 anys del bombardeig feixista al municipi. Ha estat amb un espectacle al Teatre Auditori de Bellavista. També aquesta setmana els centres educatius han celebrat el Dia Mundial de l'Educació Ambiental. La masia de Can Rajol de Llerona ja és història. Adif ha posat aquest dimarts punt i final a aquesta edificació del segle XVII, expropiada per les obres de desdoblament de la línia R3 de Rodalies.
La masia, situada al torrent de Can Guilla i documentada del 1695, està inclosa en el Pla Especial de Catàleg de Masies, Cases Rurals i altres construccions en sòl no urbanitzable que l'Ajuntament de les Franqueses va publicar el 2019. Aquest document en destaca els valors històrics, ambientals i socials, alhora que en descarta valors arquitectònics i paisatgístics. L'Ajuntament de les Franqueses té la voluntat de conservar-ne alguns elements, com ara la porta d'entrada a la masia, segons fonts properes a la direcció de l'obra. Una de les primeres persones a reaccionar a l'enderroc de Can Rajol ha estat la caçadora de masies, Marta Lloret, que a través d'aquesta publicació a la Plataforma X ha dit «Avui més que mai diu molt d'un país la manera com vetlla per la conservació del seu patrimoni cultural». La masia feia anys que també es trobava afectada per les reserves urbanístiques del Quart Cinturó, motiu pel qual els seus propietaris no havien fet tasques de conservació. En un primer moment van proposar que la duplicació es fes a l'altre costat de la via, en terres que també són de la seva propietat. Però aquesta opció va quedar descartada perquè llavors es veuria afectada la capella de Santa Digna. Així doncs, aquest dimarts 30 de gener de 2024 passarà la història com l'últim dia de la masia de Can Rajol, un any abans que el seu rellotge de sol, datat del 1725, hagués complert 300 anys. Veure el mar, la promesa d'un mestre als seus alumnes, un somni truncat pel feixisme. Aquesta és la trama de El mar, visió d'uns nens que no l'han vist mai, un espectacle de Xavier Bovés i Alberto Conejero que ha omplert aquest dissabte al Teatre Auditori de Bellavista. Una obra que té la intenció de fer reflexionar i de contribuir en la memòria històrica perquè fets com aquest no es tornin a repetir. La commemoració del 85è aniversari del bombardeig és tot un cicle per no perdre la memòria, per no oblidar el que va passar i per reflexionar totes plegats què ha passat, què ha passat i què passa avui en dia perquè no s'oblidi mai i perquè tinguem una consciència crítica del passat. L'obra explica la història d'Antoni Benages, professor català a Burgos durant la Segona República. El mestre va explicar als seus alumnes que no havien vist mai el mar què era i junts van crear un quadern amb pensaments, emocions i somnis entorn l'oceà. Benages va prometre dur-los a veure el mar per primer cop l'estiu del 1936, però el 25 de juliol va ser afusellat arran del cop d'estat franquista. L'obra narra aquesta història a través de dos objectes claus, una impremta i un gramòfon, dues eines educatives que el mestre va pagar de la seva butxaca per tal que els infants poguessin explicar què era per ells el mar. I entre tot això hem intentat fer aquesta peça en el que el documental, la poesia, l'objecte, generi tota una dramatúrgia que l'espectador pugui identificar com pròpia, no? També, perquè tots hem estat alumnes, tots hem estat nens i tots tenim segurament un professor que ens ha canviat la vida, no? Amb l'espectacle, doncs, tanca la programació del 85è aniversari del bombardeig a les Franqueses, però les institucions insten a tothom a tenir present el que va ocórrer durant tot l'any. Amb motiu del Dia Mundial de l'Educació Ambiental, l'Escola Colors de les Franqueses ha dedicat una jornada per a que els infants prenguin consciència sobre com cal cuidar el nostre planeta. Durant aquest curs i especialment al llarg d'aquesta setmana, des dels més petits, T3, fins als alumnes de 6è, han estat aprenent més sobre temes com el reciclatge, la contaminació i la sequera. A l'Escola Colors aquest any estem treballant el projecte de la sostenibilitat, el medi ambient i el reciclatge. En el marc d'aquest projecte que estem fent totes les classes, des de I3 fins a 6è, ens hem adonat que, atès que avui és el dia de l'educació mediambiental, podíem aprofitar per fer conscients als infants de la seva responsabilitat amb el món en el que viuen, no? I com poden ells, amb petites accions, contribuir a un món millor. Necessitem que cuidem el medi ambient i que no gastem tant a l'aigua. Quan obrim l'aixeta, després apagar-la molt ràpid. Cada curs s'ha especialitzat en algun aspecte del medi ambient, però l'escola també ha impulsat una iniciativa en la qual hi han participat tots els alumnes. Des de dilluns, totes les classes han estat observant els residus que generen, tot amb la intenció d'aprendre a reciclar. A les classes tenim bosses de rebuig, plàstic, paper i orgànic i estem fent una
un diagnòstic per saber el que generem més i per posar els contenidors que necessitem als espais. La jornada ha tancat amb una tarda intensa. Els alumnes de l'escola s'han equipat amb guants i bosses per fer una neteja de l'entorn. Una neteja que, segons afirmen els mateixos nens i nenes, és important que faci tothom per tal de poder gaudir d'un municipi net i lliure de contaminació. Caldes de Montbui ja té pla d'actuació municipal. El full de ruta del govern d'Esquerra i Junts s'ha aprovat aquesta setmana amb els vots a favor d'Ara Caldes i del PP. El PSC s'hi ha abstingut. El document aprovat incorpora una vintena de propostes que han fet arribar a les forces polítiques i la ciutadania. Aquesta setmana també els hem explicat com ha anat la cinquena edició dels musicals solidaris de Caldes amb l'estrena de Maricel. I hem seguit parlant de música amb una visita molt especial a l'Escola Alfarell. La majoria del govern d'Esquerra i Junts de Caldes de Montbui no necessitava el suport de l'oposició per tirar endavant el pla d'actuació municipal d'aquest mandat. No el necessitava, però l'ha trobat en Ara Caldes i el PP, que en el ple d'aquest dilluns s'hi han votat a favor. El PSC s'hi ha abstingut sense argumentar la seva posició. L'alcalde Isidre Pineda ha posat en valor l'esforç per arribar, dit, a un camí compartit i obert amb la resta de partits i amb la ciutadania, a través d'un pla que Pineda ha titllat de progressista, consensuat, participatiu i obert. Per part de Junts, Roser Xalabarder ha destacat la visió de futur, ha dit, pel jovent i per la promoció econòmica del PAM, un document que considera una aposta feminista cap a l'esport i cap a les entitats. Mentre que Javier Suárez no ha intervingut per explicar el seu vot favorable al PAM, Joan Duran, d'Ara Caldes, ha celebrat la predisposició del govern, ha dit, d'escoltar i afegir les 10 accions plantejades pel seu grup municipal. Són accions centrades en el manteniment de les escoles, el foment de l'ús del català, millores de voreres i parcs, l'optimització de la captació d'aigua amb els dipòsits municipals existents o el foment d'un turisme sostenible i circular. De fet, el text aprovat incorpora una vintena de propostes que han fet arribar les forces polítiques i la ciutadania durant el procés d'audiència ciutadana. La seva elaboració s'ha fet a partir de les prioritats que sustenten el pacte del govern municipal: municipi, cultura, país i futur. A partir d'aquí, el document fixa a través de 7 grans eixos els objectius, les prioritats i les accions del govern per a tota la legislatura, però sense establir un calendari concret. El ple d'aquest dilluns també ha servit per donar llum verda definitiva al projecte d'ampliació de l'Institut Escola Calderí Pic del Vent, com també per aprovar el primer pla local d'igualtat de Caldes de Montbui pels propers 4 anys. Unanimitat, 16 vots. És un fragment de Mar i Cel que s'ha estrenat aquest cap de setmana a Caldes de Montbui. L'obra de teatre escrita per Àngel Guimerà l'any 1888 ha tornat així als escenaris de la mà de 500 voluntaris i de la producció de Vocàlic. Amb Maricel ja és el cinquè musical solidari que s'organitza a Caldes de Montbui des del 2018, una iniciativa que enguany destinarà els beneficis a la Fundació Santa Susana. Per l'equip de l'obra, executar Maricel ha estat tot un repte. Perquè la música és difícil, l'obra és molt coneguda, és llarga, és un repte alt, s'ha d'estar en forma, i els músics tenen una feinada. Aquesta partitura, Guinovart, escriu molt bé, però els efectes que fa fer els músics és complicat. El resultat és molt, molt bonic, però les notes que hi ha allà dintre són moltes. Aquestes últimes setmanes han estat molt més intenses, amb assajos generals, amb orquestra, i ara ja està tot fet. Només la música, amb la música que el director d'orquestra, en Picorelli, ens ha portat una orquestra fabulosa, només amb això ja és una... Bueno, és brutal, la música, i ja si nosaltres podem fer una miqueta més, doncs ja serà fantàstic. Sempre hi ha d'haver-hi una miqueta de nervis. Són bons, però són aquella tensió, la bona tensió, no? Que et fa estar allò a punt i atent. De moment hi ha programades 3 funcions més. El dissabte 3 de febrer a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda a Caldes de Montbui, i el 23 de febrer a les 8 del vespre a Sant Pere de Vilamajor. En el cas de Caldes, les entrades prèvies s'han exhaurit, però s'han reservat algunes que es podran comprar una hora abans a les taquilles del casino. Una prova que l'obra va ben en popa.
Els infants de l'escola Alfarell de Caldes de Montbui avui han tingut una visita de luxe. El cantant Lil Dami ha visitat el centre i ha passat una estona amb els infants en el marc del projecte Bo, Sa i D'aquí, una iniciativa que vol premiar a les escoles compromeses amb l'alimentació saludable i el quilòmetre zero. Menjares, que és qui es fa càrrec del menjador de l'escola, basa els seus menús en els productes de proximitat i és per aquest motiu que ha estat un dels centres escollits per aquest programa. L'artista és un dels músics que participa de la proposta i ha rebut a tota la canalla per parlar de la seva música i dels hàbits saludables. Quan tens un cert canal o una certa exposició, crec que és una mica com Batman, t'explico, perquè crec que has d'intentar fer servir el teu poder amb certa responsabilitat, el teu poder, entén, mantenent el poder de poder ser un canal perquè la gent entengui certs missatges millors. Llavors, si puc fer servir el meu canal d'exposició doncs per intentar conscienciar una mica del que es menja a les escoles, d'on prové el que mengem, doncs fem-ho. Sembla que si un personatge important o famós diu les coses, doncs segurament que és millor que si el monitor li està dient cada dia s'ha de menjar així, tal i qual, segurament. Ens farà un reforç positiu. Els alumnes calderins han fet tota mena de preguntes a l'artista. Les més repetides, de quin equip de futbol és, per què es dedica a fer cançons i quina és la que més li ha agradat escriure. Els infants es declaren grans fans de l'artista, així com del menjar de l'escola, i afirmen que esperaven amb moltes ganes aquesta visita. Que molt emocionants i tots estaven com ja ve el Lil Dami i de tot. Jo quan m'ho va dir la meva mare i després un company meu, no, és que no m'ho podia creure. Després de la visita, el cantant ha pogut degustar el menú que avui han menjat tots els infants de l'escola i donar així exemple perquè tots els nens i nenes valorin la importància del menjar saludable. A la Garriga, l'Ajuntament ha iniciat els tràmits que han de permetre elaborar una ordenança de civisme i convivència. L'objectiu és poder sancionar conductes incíviques, per exemple, relacionades amb les escombraries o l'ocupació de la via pública. L'ordenança podria estar enllestida aquest mateix any. Aquesta setmana també han continuat els actes de commemoració dels 85 anys del bombardeig feixista al municipi, que van provocar 15 víctimes mortals. L'acte institucional es va fer diumenge a l'Espai Memorial de la Doma. També diumenge, plec sardanista amb cares ben conegudes. Ara ho veuran. A la Garriga, el sistema de recollida porta a porta ha aconseguit apujar fins al 63% el percentatge de recollida selectiva, segons les darreres dades de l'Agència Catalana de Residus. Uns bons resultats pel que fa al reciclatge, que no sempre s'han traduït en bones pràctiques pel que fa al civisme. Sovint hi ha qui deixa els cubells les 24 hores del dia al carrer o qui diposita les escombraries a la via pública, sense bujol i, és clar, sense reciclar. Per fer front a situacions com aquestes, l'Ajuntament de la Garriga treballa en l'elaboració d'una ordenança de civisme i convivència que permeti sancionar conductes incíviques. En el ple d'aquest dimecres hi ha hagut unanimitat per iniciar els tràmits que han de permetre la seva redacció. L'encàrrec s'ha fet a la Comissió de Gestió Interna, formada per representants de tots els grups municipals i personal tècnic. L'ordenança, que podria estar enllestida abans que acabi l'any, atacarà conductes incíviques relacionades amb la recollida de residus, però també amb la circulació de tota mena de vehicles, l'ocupació de la via pública o els excrements de gossos. Tot allò, segons l'alcaldessa Meritxell Budó, que trenca la convivència. La intenció, ha dit Budó, és que l'ordenança de civisme es treballi conjuntament amb altres actors, com ara el Consell d'Infants i Adolescents, per fer-la el més consensuada possible. Des de 100% la Garriga, Jordi Pubill ha subratllat la necessitat d'aquesta ordenança per fer justícia, ha dit, amb qui pren part de la vida social del poble d'una manera cívica. La regidora d'Esquerra, Meritxell Catalán, ha emplaçat a l'equip de govern a tenir aviat un calendari de treball perquè a l'octubre, ha dit, l'ordenança sigui una realitat. Per part de la CUP, Francesc Buixader ha defensat la importància de posar en primer pla el vianant i comptar amb l'opinió dels infants. Un cop redactat el text de l'avantprojecte, la comissió tindrà 6 mesos per portar la proposta d'ordenança a la seva aprovació al ple municipal. Amb el duet musical de Stanislav al violí i Ferran Saló a la viola,
L'Ajuntament de la Garriga ha iniciat l'acte institucional de commemoració dels 85 anys del bombardeig a la Garriga. Un acte de record aquest diumenge a les 15 víctimes mortals que va fer l'aviació feixista italiana el 29 de gener de 1939. Com ja és habitual, l'acte ha tingut lloc al cementiri de la Doma, concretament als peus de la fossa comuna, on es calcula que hi ha enterrades 67 persones. L'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, ha posat en valor el compromís de l'Ajuntament amb la reparació i restitució, ha dit, de la dignitat de les víctimes i pel foment de la pau. Per tant, no deixa de ser també una acció de pau, no? De crida, una crida a la pau en uns moments, a més també, en els que els conflictes armats doncs, són presents no? Ben a prop de casa nostra i, per tant, és alguna manera també doncs, de treballar pel foment de la pau. A l'acte hi han assistit representants de tots els grups polítics amb representació al ple, també familiars de les víctimes. L'historiador local Joan Garriga ha recordat que actes de memòria com aquests són necessaris, ha dit, en el context d'avançament de l'extrema dreta actual. Això va passar, però l'extrema dreta arreu d'Europa i l'estat espanyol, també el nostre país, està avançant. Per tant, hem de posar una barrera per explicar el que va passar, interpretar la història i sobretot intentar frenar aquestes brutalitats que van passar i estan passant. Podríem parlar de Palestina, podríem parlar d'Ucraïna i d'uns altres llocs. L'acte ha acabat amb l'ofrena floral a l'espai memorial de la Doma i amb un minut de silenci en record a les 15 víctimes del bombardeig feixista a la Garriga. És Antoni Bulbena Tosell, intel·lectual de la Renaixença catalana. Durant la Guerra Civil es va refugiar a la Garriga des d'on va narrar i testimoniar el conflicte a través del seu dietari. Un document que el sociolingüista i antropòleg Jordi Serra i Massant Salvador s'ha encarregat d'editar digitalment a proposta de l'Ajuntament de la Garriga i amb la col·laboració de la família Bulbena. Un dietari que s'ha presentat aquest divendres a la Garriga dins dels actes de commemoració dels 85 anys del bombardeig feixista al poble. El dietari de Bulbena narra les seves vivències, opinions i informacions que recollia de la guerra, tot allò que passava en aquells moments tan durs a la Garriga. I aquest testimoni és una cosa bastant excepcional, passa a pocs llocs que hi hagi un testimoni així, i a més de qualitat, perquè l'Antoni Bulbena era un intel·lectual, era editor, era traductor, treballava amb textos escrits i sabia descriure molt bé, amb precisió, tot allò que veia. Des de la seva visió i conviccions catalanistes i conservadores, Bulbena exposava les seves reflexions, però també les anècdotes que es produïen en situacions tan excepcionals com els d'una guerra. Per exemple, com se celebraven els Reis, en plena república i en plena guerra, no? En què es feia una desfilada i es regalaven joguines incautades a les famílies riques, per exemple, no? Perquè la cosa no estava per comprar joguines noves i es feia tot més o menys com es podia, no? A part apareixen noms concrets de persones doncs, o que van ser assassinades o que van ser delators o que van tenir algun paper aquí a la Garriga que poques cròniques recullen. Per això és molt interessant de veure exactament, quan parlem de persones mortes, qui va ser exactament i per què i de quina manera. I d'aquí la importància d'aquest dietari pels historiadors. Per cert, d'aquesta presentació, una altra descoberta. La primera traducció al català que es va fer del Quixot la va fer Antoni Bulbena Tosell a la Garriga. El ritme de la percussió. Així ha celebrat l'Escola Municipal de Música de la Garriga el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. L'acte, que l'escola ha anomenat Tambors per la Pau, ha reunit aquesta tarda a la plaça de l'Església a veïns i veïnes del municipi, de totes les edats, en una activitat participativa plena d'improvisació i de molta música. Doncs fem aquesta activitat perquè els tambors que de vegades s'han associat desgraciadament amb el conflicte i amb la guerra, i eren tambors de guerra, doncs nosaltres volem reivindicar mitjançant la música el dret de totes les persones a viure en pau. Actualment tenim molts fronts oberts que, desgraciadament, ens fan que l'activitat tingui com molt de sentit i molta actualitat, no? Pensant en tota aquesta conflictivitat que ens envolta i no solament a gran escala, sinó també a petita escala. Bé, és una activitat que vol pacificar, que vol facilitar, que vol fer que les coses siguin més humanes i relaxades.
Els participants han pogut aprendre a crear ritmes amb tambors de tota mena i de tots els tamanys, sempre tenint en compte a la resta i tocant a partir de l'escolta conjunta. Enguany és la segona vegada que l'Escola de Música organitza aquest cercle de percussió. El primer cop va ser durant l'esclat del conflicte entre Ucraïna i Rússia, un moment en el qual la música també va servir com un espai d'unió i de reivindicació. Un grup de facilitadors que ens dediquem a fer activitats d'aquestes amb els tambors, doncs en el moment en què va esclatar el conflicte d'Ucraïna, vam pensar que era una bona manera també de mostrar la nostra sensibilitat i el nostre desacord, per dir-ho així, en que els conflictes es resolguin d'aquesta manera. Uns tambors que per separat creen ritmes, però que junts i a través del diàleg i l'escolta generen melodies i són una eina més de construcció cap a una societat d'entesa i de pau. L'agrupació sardanista de la Garriga ha arribat al desè aniversari del singular plec d'hivern en molt bona forma, amb més participants que la plec d'estiu, amb un concurs de colles improvisades i amb l'estrena d'una sardana nova dedicada a la cuinera del mateix poble, Maria Nicolau, i a la seva germana, Anna Nicolau. Enguany estrenem una sardana que porta per títol Són elles, és del compositor i tenora Jordi Molina, i ha estat un encàrrec d'en Josep Nicolau, membre de junta de la nostra entitat, per dedicar-la a les seves filles, a l'Anna i a la Maria Nicolau. Bueno, jo m'he fet un fart de plorar. És molt emocionant, la veritat és que sí. Perquè d'alguna manera és el que deia ell, que la música perdura i és un record que arriba endins, és molt guai. I la sardana és preciosa. Té un fraseig preciós, vull dir, en Jordi Molina és un artista, crac. És un crac, és un artesà i té una forma de fer les sardanes que les explica, les mastega i les paladeja i fa que tu també les vibris igual. Les sardanes Són elles es podrà incloure a partir de l'any que ve a la prova del bon sardanista pròpia d'aquest aplec. 10 preguntes que posen a prova el coneixement dels participants. És la prova del bon sardanista, només es fa l'aplec d'hivern de la Garriga, és una proposta que va sortir de la nostra junta i realment no hi ha cap altre aplec que tingui una prova similar. Però no tot és puntejar. Diumenge al pavelló de Can Noguera també hi va haver una bona estona per berenar coca i cava. I com és habitual, la trobada sardanista es va acabar amb el Ball de Rams, que es dansa en parella. A la Roca del Vallès, l'Ajuntament haurà de seguir funcionant amb el pressupost prorrogat del 2022, almenys durant les properes setmanes. El govern en minoria de Junts ha portat a ple aquest dimecres els comptes pel 2024, un punt però que finalment l'alcaldessa Marta Pujol ha deixat sobre la taula davant la manca de suports de l'oposició, que li ha demanat més diàleg. També aquesta setmana els hem ensenyat quina ha estat la proposta guanyadora dels cartells que ben aviat donaran la benvinguda als tres nuclis del municipi, un poble que aquest dimecres ha celebrat el Dia de la No Violència a les Escoles. És el moment en què l'alcaldessa de la Roca, Marta Pujol, ha demanat fer una pausa de 5 minuts durant el ple ordinari d'aquest dimecres. A l'aire hi havia l'aprovació o no del pressupost de l'Ajuntament per aquest 2024, uns comptes presentats pel govern en minoria de Junts valorats en 16,2 milions d'euros. Un cop tots els regidors i regidores han ocupat de nou el seu lloc al ple, Pujol ha comunicat que deixava el pressupost sobre la taula per tornar-lo a presentar en un ple extraordinari al febrer. Una decisió que ha rebut el vot favorable de bona part dels partits de l'oposició, inclòs el PSC, Esquerra, Ara la Roca i la Roca en Comú, i l'abstenció de Vox. De fet, seguir negociant el pressupost és precisament la demanda que bona part de l'oposició li havia fet minuts abans. PSC, Esquerra, Ara la Roca i la Roca en Comú han coincidit en dir que cal més diàleg per presentar uns comptes amb més consens, tenint en compte, han subratllat, que Junts governa en minoria. En aquest sentit, Pujol ha explicat que aquests últims mesos ha estat mantenint converses tant amb el PSC com amb Ara la Roca i ha lamentat que finalment no hagin arribat a bon port. Davant d'aquest nou període de negociació que hi ha per endavant, Pujol s'ha mostrat oberta a negociar i a presentar un nou pressupost amb més participació de la resta de partits. El
El disseny dels cartells que donaran la benvinguda als tres nuclis de la Roca tindran aquesta tipografia i estaran acompanyats d'un dels elements patrimonials característics de cada nucli. A la Torreta, la Miranda, a Sant Agnès, l'Església, i a la Roca, el Castell. Més d'un 70% dels veïns i veïnes que han votat han optat per aquesta opció, la primera de les tres que l'Ajuntament va presentar. Cada un dels nuclis tindrà el seu element identificatiu. El que ens dona a entendre és que aquest orgull de pertinença als nuclis que nosaltres abogàvem al principi d'aquesta campanya pues, s'ha manifestat amb aquests vots aclaparadors, amb més d'un 80% dels vots. Per tant, estem molt contents que hagi guanyat aquesta proposta, igual que haguéssim estat amb qualsevol altra, però estem especialment contents, sobretot, pel fet de que la gent s'hagi involucrat, hagi participat. Durant prop de 3 setmanes, uns 551 veïns i veïnes majors de 18 anys han votat a través de l'APP Tràmit o presencialment a les oficines d'atenció a la ciutadania. En segona posició ha quedat l'opció 3, amb un 15,8% dels vots, mentre que la proposta número 2 ha aconseguit un 7,6% de les votacions. Més de 500 persones que o presencialment o a través de l'app han volgut dir la seva, i una miqueta és la política que nosaltres defensem, no? aquesta governança unitat a la mà entre el govern i la ciutadania. Hi ha decisions que ens toca prendre-les a nosaltres, però n'hi ha d'altres que les volem prendre conjuntament amb la ciutadania, més que res perquè la ciutadania després se senti encara més seva les accions del carrer, del dia a dia del nostre poble. L'objectiu del govern és que durant les properes setmanes l'empresa encarregada del projecte acabi d'enllestir els cartells i que es puguin començar a instal·lar durant el mes de març. El camp de futbol de la Torreta s'ha convertit aquest dimarts en una pista d'atletisme improvisada. Prop de 200 nens i nenes de l'escola d'aquest barri de la Roca del Vallès hi han corregut acompanyats de les seves famílies per celebrar i reivindicar la pau, coincidint amb el dia escolar de la no violència. Correm tots junts i no volem que un guanyi per donar-li un premi, sinó per la pau, per estar tots junts. I perquè ens hem de divertir-se i això és important, que ens posem feliços i que ho disfrutem. Molt divertit. Molt divertit també perquè ho fem per la pau i tot això. Ens ha semblat una activitat molt xula de quilòmetres per la pau perquè és com una cursa per ajudar-nos uns als altres. I també que no hi havia guanyadors per això, perquè fèiem quilòmetres per la pau. La iniciativa s'anomena Quilòmetres de Solidaritat i l'impulsa l'ONG Save the Children. A banda de la cursa, el projecte ha permès al centre promoure entre l'alumnat la cultura de la no violència, que es reivindica cada 30 de gener en motiu de l'aniversari de la mort del líder pacifista indi Mahatma Gandhi. Realment fem molt èmfasi en la situació que tenen ells i elles, perquè és una situació de pau, perquè tenim la sort d'haver nascut on hem nascut. Aleshores, els hi expliquem molt la sort aquesta que han tingut d'haver nascut aquí i de tenir aquest entorn de pau, i els hi fem veure que hi ha molts nens i nenes al món que no viuen en aquest entorn i que hem d'ajudar-los. I conscienciar els alumnes amb activitat física penso que sempre és molt positiu, perquè activitat física és salut, i penso que d'aquesta manera doncs ensenyem als alumnes, no?, que córrer per una bona causa també és una bona manera de col·laborar. Durant l'activitat, tothom qui ho ha volgut ha pogut fer donatius que aniran destinats a campanyes solidàries que l'ONG té en marxa. Vigues i Riells del FAI ha celebrat aquest dissabte una nova edició de la Fira de l'Oli del Vallès i del Partesal, una cita que ha reunit una dotzena de productes d'oli i una quinzena d'artesans de l'oli i el pa, i que ha tancat amb un èxit rotund. 3.000 persones han passat per Vigues i Riells del FAI i han participat en alguna de la desena d'activitats que s'hi han organitzat.
Així de plena estava la plaça Miquel Bosch de Bigues i Riells del Fai. I és que la Fira de l'Oli del Vallès i el Mercat del Partassà és una aposta que cada any continua creixent. El salt qualitatiu de la mostra és evident. L'aposta per les administracions, el Consell Comarcal, els ajuntaments, els productors, l'Associació de Productors, al final ha fet que aquest salt avui sigui molt més evident que en altres edicions, primer per la participació de la gent i després per el que és el farcit d'opcions que s'hi han donat durant tots aquests dies d'activitats. Tot i l'èxit de la fira, els productors s'enfronten dia a dia amb els efectes de l'emergència climàtica, una lluita que encara deixa espai a l'optimisme. La crisi climàtica és un repte molt important. Realment doncs, tenim un problema, és un problema greu. Portem 3 anys que amb una producció molt minvant i esperem que l'any que ve, sempre nosaltres tenim molta esperança, no? Sempre diem l'any que ve serà millor, l'any que ve serà millor. I bueno, amb això vivim. També tenim un problema greu amb la producció de farina, ara mateix a Catalunya, per la sequera. Jo treballo amb el molí de Can Jornet de Gallecs i no ha tingut producció aquest any, és un tema bastant dramàtic. Tot i així, bueno, la fira a nivell de pa sempre és un èxit. Jo tinc molt bona venda, hi ha molt bon ambient, sempre és una fira molt maca. Així doncs, els productors locals ja han començat a buscar maneres d'adaptar-se al context actual. Treballar una miqueta més al terreny, posar-li fer tractaments a l'oliva perquè tingui més nutrients i ens haurem d'acostumar a tindre collites més petites o a fer plantacions d'arbres amb menys arbres, que l'arbre tingui més espai entre un i l'altre. Mostrar el valor d'un producte fet amb dedicació i cura de l'entorn és un dels principals objectius de la fira. El petit productor, a part de que mima el producte, està treballant la terra, està treballant el producte local, està intentant cuidar l'ambient que tenim, el medi ambient que tenim, vull dir que tot és una cadena, no? I això s'ha de valorar. Pel que sembla, missió complerta. Això m'ha sorprès perquè té molta qualitat, és bastant fort, perquè a mi m'agrada l'oli fort, vull dir, està molt bé. Bueno, ara segurament caurà alguna ampolleta, que ens l'emportarem. I tant, que sí. No, molt bo, la veritat és que i tant s'ha d'aprofitar aquests esdeveniments així, no? És la primera vegada i està molt bo l'oli. El matí ha estat carregat d'activitats com un show cooking, on l'ingredient clau ha estat l'oli de vera, tast d'olis, un joc tipus escape room i una xerrada sobre les farines de blats antics. A Cànoves i Samalús, des del 2001, hi ha instal·lada una estació meteorològica. L'Ajuntament va creure necessari registrar dades més fiables sobre la climatologia al poble davant l'increment de fenòmens propis del canvi climàtic, com les ventades. Instal·lada just al costat de l'escola L'Estelada, aquesta estació també té funcions pedagògiques. L'estació meteorològica de Cànoves i Samalús es troba just al costat de l'escola L'Estelada. I això no és casualitat. Quan l'Ajuntament va decidir instal·lar-la, ara fa 2 anys, ja va creure imprescindible que, a banda de registrar dades climatològiques, també podia ser útil per l'escola, que ara té a mà un exemple real de com mesurar la pluja, el vent, la humitat o la pressió. Sempre que l'escola ho demana, ve un tècnic que ens va posar a l'estació meteorològica i els hi ve doncs, a fer una mica d'explicació de tots els el material que hi ha, per què serveix i també donar les dades i els explica una mica tot el funcionament. Els alumnes poden fer aquest treball de camp gràcies a Meteo Guilleries, una xarxa d'estacions municipals i que també compta amb diverses càmeres que permeten observar el temps a l'instant, 3 de les quals són al Vallès Oriental. El seu preu assequible fa que cada vegada més pobles decideixin tenir una estació pròpia. No forma part del Meteocat perquè han de ser especials que montin ells Meteocat. I clar, això suposa doncs, que has d'estar adherit i és una despesa molt més gran. I cada vegada pobles més petits es posen la seva estació meteorològica que no comporta tanta despesa. A tot això cal sumar-li que amb l'increment dels fenòmens meteorològics propis del canvi climàtic, com són les pluges torrencials o les ventades, les dades han pres importància per justificar els danys davant de les asseguradores. Fins que no van instal·lar l'estació, Cànoves i Samalús havia de fiar-se d'altres estacions properes per saber les dades municipals. Però bueno, també ens donem compte doncs, que cada vegada la gent demana més doncs, en èpoques de ventades fortes o aiguats doncs, que per assegurances de la casa doncs, et demanen doncs, informes per poder gestionar tràmits.
Malauradament, aquesta estació, que només té 2 anys de vida, ja ha viscut l'estiu més càlid mai registrat a Catalunya i una de les tardors amb menys precipitació. I de l'estació meteorològica de Cànoves i Samalús a la d'Aiguafreda. Aquesta setmana l'hem pogut conèixer de ben a prop i comprovar que el pluviòmetre està pràcticament sense feina. Més temes, l'Ajuntament d'Aiguafreda farà arribar un pack nadó als infants que neixen al municipi. Una iniciativa que sorgeix de l'equip de govern amb la qual, a banda de donar un cop de mà a les noves famílies, també es pretén fomentar la natalitat al municipi, que actualment és molt baixa. Només es van registrar 14 naixements durant el 2023. Arriba a l'estació meteorològica d'Aiguafreda per comprovar si tot funciona bé. És en Manel Prats. Quan era un nen ja jugava amb termòmetres i ara és qui s'encarrega de que tot vagi bé a l'estació del seu poble. Tot funciona bé, però el pluviòmetre ja fa 3 anys que recull poca aigua i només acumula algunes fulles que han anat a parar. Aiguafreda està situat a l'entrada del Parc Natural del Montseny. La mitjana de litres de pluja anual acostumava a ser de 700 litres. Però durant els últims 3 anys aquesta xifra s'ha quedat a la meitat. Ha sigut nefast. El 2021 uns 330 litres, el 2022 uns 340, l'any passat uns 390, no arribem a la mitjana. És que abans, quan plovia, doncs ho feia, per exemple, en un dia et queien 25-30 litres, l'endemà tornava a ploure, al cap d'una setmana, encara que fossin 3 litres, tornaven a caure. Ara no, ara veiem que a principi de mes potser cauen 5 litres i no torna a ploure fins al cap de 20 dies. La manca de pluja és la responsable de la sequera que travessa Catalunya i bona part del Mediterrani. Però a aquest meteoròleg li preocupa que cada vegada hi hagi menys glaçades i les temperatures siguin més altes. Aquella freda començava a fer ja fred de veritat per la festa major, que és plavoríssima, i ja començava a tenir bones glaçades. Sí que l'estació en aquests anys ha registrat temperatures mínimes de gairebé 7 sota 0 en alguns dies, però veiem que les glaçades estan en retrocés. Cada cop hi ha menys glaçades. A l'estiu és molt més fàcil superar els 35 graus cada dia, durant molts dies. Enguany hem tingut una temperatura que ha sigut rècord d'aquests 5 anys, amb 41,6 graus, que és molt. Però el problema no és que només sigui un dia, el problema és que és cada dia. Malgrat que aquest divendres entrarà en emergència per sequera en més de 200 pobles a tot Catalunya, prefereix posar-hi humor, potser perquè és d'Aiguafreda, un dels pocs pobles del Vallès que no ha entrat encara en emergència. I això servia antigament per quan plovia que es poséssim a xapluc. Aquest matí, la regidora de Benestar Social i Família d'Aiguafreda, Sílvia Cabrafiga, juntament amb un agent de la policia municipal, han fet entrega d'aquest pack nadó al primer aiguafredenc del 2024, un nen que va néixer el passat 4 de gener. El lot inclou productes bàsics per al dia a dia del nadó i en conjunt té un valor de 100 euros. Coses bàsiques i útils per la canalla, des de bolquers de 0 mesos a 12 mesos, i després cremes, tovalloletes i després, bueno, també altres coses que no són així tant d'allò, un termòmetre. També hem personalitzat un metro de paret per medir la canalla, que és personalitzat amb Aiguafreda, amb dibuixos dels nens d'Aiguafreda. Els requisits per rebre el nou pack nadó són que els progenitors estiguin empadronats a Aiguafreda i que un cop hagi nascut l'infant es dirigeixin a l'Ajuntament per donar-lo d'alta en el padró municipal. Un cop completat aquest tràmit administratiu, el consistori es posarà en contacte amb la família per concretar dia i hora per entregar-los al lot nadó. Van venir registrar els nens, els pares han de ser empadronats aquí a Aiguafreda i des del moment que, bueno, que ens avisen, la noia que registra, doncs nosaltres anem a casa seva i els hi portem el pack nadó. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament d'Aiguafreda, a banda de donar un cop de mà a la família del nadó, també es pretén fomentar la natalitat del municipi, que actualment és molt baixa. L'any 2023 només es van registrar 14 naixements a Aiguafreda. Doncs fins aquí el primer resum setmanal del mes de febrer. Tornem divendres que ve, com sempre, a partir de les 9. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit i bon cap de setmana.